Si hem nascut per alguna cosa és per fer possible allò que tots diuen que és impossible. El bipartidisme ha mort. 2009. Una crisi brutal. Un sol mes no podíem pagar el lloguer. I aquests els deien morosos professionals. Veu ser vosaltres que veu difamar a la ciutadania d'aquest país anomenant-la morosos professionals. Veu ser vosaltres que veu abandonar la gent d'aquest país i per això la gent d'aquest país us ha abandonat a vosaltres. El problema, senyora Chacón, no és el que diguem nosaltres, sinó el que veu fer vosaltres. Un agost de 2011, després de complíssim les places, després que diguessin que ja n'hi havia prou, que no eren mercaderies en mans de polítics i banquers, després de dir que volíem una democràcia real, la seva resposta va ser la reforma de l'article 135 de la Constitució. Aquella Constitució que no es pot tocar. La van tocar en una sola nit, sense referèndum, sense preguntar a ningú, sense que estigués al programa. I van dir, en aquella reforma de l'article 135, van dir, a partir d'ara, tots els nostres drets socials, el dret a la sanitat, el dret a l'educació, el dret a la vivenda, tots els nostres drets socials estan subordinats, estan subjectes al pagament del deute als tiburons financers. Van agafar els nostres drets i els van tirar a terra. Els van vendre. Això és el que van fer amb la reforma de l'article 135 de la Constitució. Siguem seriosos una vegada. En aquests moments, l'alternativa real del canvi real en aquest país no és ni el PSOE ni és Ciutadans. El 24 de maig, qui va fer fora el Partit Popular, qui va fer fora el Partit Popular a València, qui va fer fora el Partit Popular a Madrid, qui va fer fora el Partit Popular a Càdiz, qui va fer fora Convergència a Barcelona, vam ser nosaltres. Quan hi ha corrupció, no hi ha democràcia. La corrupció és la fi de la democràcia. Perquè la corrupció és allò que explica per què els governants d'aquest país no obeeixen al poble, sinó obeeixen a aquells que els corrompeixen. És un problema que explica per què la factura de la llum en aquests moments és més cara a Nou Barris que a Nova York. Perquè això no s'explica per cap altre motiu amb unes empreses energètiques que tenen beneficis, no s'explica per cap altre motiu que tots aquests polítics que busquen jubilacions daurades amb les portes giratòries. Per tant, recuperar la democràcia és acabar amb la corrupció, és acabar amb les portes giratòries. Necessitem guanyar per la justícia, necessitem guanyar per la llibertat, necessitem guanyar perquè el nostre poble necessita viure en un altre país. Demano a tots els catalans i catalanes d'esquerres, a tots els catalans i catalanes que estan pel canvi real, que us heu sentit traïcionats, que voteu en Comú Podem. És la vostra casa, som la nostra gent i guanyarem. Gràcies.